òbviament és un tipus de competició que ens altera la setmana i que a més no estem acostumats a fer 3 partits en 6 dies. També ens hagués beneficiat a lo millor jugar l'Atlètic de Madrid diumenge i no és el cas, però sí que és veritat que tampoc anem a cercar excuses. O sigui, arribem amb bones sensacions de dissabte, crec que hem fet bona feina de descans dilluns i hem regulat avui bastant càrregues i ja sabem que el postcopa també serà un dia de fer compensatori, de regenerar per intentar arribar el millor possible dissabte, però des de luego el que no volem és que sembli que no anem ni a Copa o que no anem a arribar dissabte. O sigui, les sensacions són de que estem treballant la setmana per competir demà bé Copa i òbviament per anar a segona jornada amb tot. Òbviament ens ha tocat el rival més dur que ens podia tocar. Havíem fet enquestes a veure quin podia ser el rival. Ens ha tocat un Espanyol de Liga F. Jo crec que és un repte per la plantilla, per com arribem. Òbviament sabem que és complicadíssim i que tenim molt poques opcions i que no partim com a favorits, però les nostres arriben amb ganes de competir demà i sobretot, i jo crec que és el més important, no perdre les sensacions que ens va generar la primera jornada. Llavors tenim claríssim que demà volem estar dins del partit i que volem competir el millor possible a la Copa i per què no, el futbol al final va de somiar i per què no somiar que demà podem fer alguna cosa gran. Sí, per començar és una competició especial. Copa de la Reina al final és especial, a sobre és un rival de primera divisió, però a part s'ajunta que tenim moltes jugadores que venen d'estar espanyol, llavors serà un partit especial per elles, que esperem que això sigui una motivació, que no els hi jugui mala passada de nervis o de sobreexcitació, però sí que és veritat que estan amb ganes i que al final, quan tens la plantilla amb ganes i preparada per competir, al final només vols que sigui l'hora de demà perquè arribi el partit de Copa.